omplir aparadors de locals en lloguer per cridar l'atenció de llogaters potencials, millorar la continuïtat comercial tot evitant la presència de locals buits i fer més agradable el passeig per la ciutat amb nous punts d'interès. Són els objectius de la nova campanya Aparadors Vius, que s'ha engegat aquest estiu a Solsona. I és en aquest sentit que la Regidoria de Desenvolupament Local, a través de l'Agència de Desenvolupament Local de Solsona i Cardona, han dut a terme l'exposició Made in Solcar, els aparadors de 4 locals buits del nucli antic. Es pot veure el número 5 del carrer de Terceries, el 10 del carrer de Sant Llorenç i els 17 i 18 del carrer de Sant Miquel. A partir dels acords signats amb els propietaris, s'han instal·lat a aquests punts parts de la mostra produïda l'any passat per apropar al públic la realitat de diverses empreses del Solsonès i l'entorn per mitjà dels seus productes. És una acció programada en el marc de Solsona Co, el Pla Director de Promoció Econòmica de Solsona, amb el finançament del Servei Públic d'Ocupació de Catalunya dins els programes de suport al desenvolupament local. Aquesta instal·lació durarà fins al mes de desembre. Posteriorment, la voluntat de l'Ajuntament és donar continuïtat a la campanya Aparadors Vius amb nou material que caldrà analitzar. Fins ara, la mostra Made in Solcar, originàriament adreçada als joves per posar en valor les empreses del territori i donar-ne a conèixer les opcions laborals, ha estat visitada per més de 500 estudiants. Ara es posa a l'abast de tothom qui passegi pel centre històric solsoní.